Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Casc urbà, el poble de Llengnou no corre perill, podem estar tranquils d'ahir, però la serra de Llengnou, o sigui, la massa forestal sí que se'n va cremar-se tota. Jo per dins estic plorant, o sigui, que està, se'n va cremar-se tot. Veureu les imatges i això va molt a pressa. El vent està portant els incendis molt a pressa i va cara al final de la serra, que està en adora. Hemos movilizado todos los medios que son necesarios, las unidades necesarias de bomberos forestales, de los dos consorcios de bomberos, que son los de Valencia y los de Alicante. Hemos movilizado Protección Civil, Guardia Civil, Policía Autonómica, incluso hemos solicitado al Ministerio la presencia de la UME. Y para mañana, dado que no es posible que actúen los medios aéreos en este momento, a primera hora y siempre que sea posible, hemos solicitado la presencia de medios aéreos FOCA. Por otro lado, hemos evacuado cuatro municipios, y hemos activado el protocolo por el convenio que tenemos con Cruz Roja para que los vecinos de los cuatro municipios que han sido desalojados puedan ser atendidos. Los municipios que han sido desalojados son Terrateig, Castellonet de Conquesta, Ermita d'Ador y Montecorona. De momento se está evaluando y sería por mi parte una irresponsabilidad dar unos datos que todavía no son certeros. La directora del centre El Balcó de la Safor, que és un centre de persones diagnosticades de malalts mentals. Vos han donat l'ordre de desallotjar. Ens han cridat des d'emergències per a dir-nos que teníem que evacuar a tots els usuaris per prevenció. Quants usuaris teniu ara mateix en la residència? Ara mateix n'hi ha uns 90 usuaris, més els treballadors del dia, els treballadors de la nit. En aquests moments, la veritat és que un poc crítica. Hem aconseguit desallotjar una urbanització que comprèn, així calculem, que unes 350 persones i també una altra urbanització que és més menuda. Estem reubicant-los en un centre que tenim, centre dels joves,
Tenim avisada la Creu Roja, que ens facilitarà mantes, segurament llits. Altres persones han pogut estar en, reubicar-se en casa de veïns o d'amics, lluny del foc. I ara mateix ens han informat que ja el foc està entrant en terme d'Ador i posa en perill les cases que estan en l'urbanització de Montecorona. Doncs ara mateix tenim unes dotacions de bombers ací en la zona del Terrassó i l'Esclapissada, intentant impedir que l'incendi traspassi el riu Serpis cap a l'altra banda del riu, que seria un autèntic desastre. I per un altre costat tenim a la UME en Montecorona, l'urbanització que té una part d'Ador i l'altra de Villalonga, també intentant evitar que es cremen les cases que n'hi ha allí, clar. Era tu casa. Es tu casa. Sí. ¿Cómo ha sido todo? ¿Cuándo se han desalojado y qué noticias tienes, lo que vemos desde aquí? Bueno, ha sido todo muy rápido. Yo estaba trabajando en el hospital, por eso soy médico, y me he tenido que venir por la tarde, salir corriendo, porque ha dado un aviso al ayuntamiento que nos desalojaban toda la zona esta, lo que es el Terrassó, Corona y Montecorona. Y bueno, nos hemos venido para acá porque el fuego ya cruzaba lo que es aquella montaña ya, que es la Cuta, y el viento era muy fuerte y temíamos que se acercara. Y nada, nos ha pedido la policía que desalojáramos lo antes posible. Me he ido corriendo con el coche, el perro, todo lo que hemos podido, una maleta, y nos hemos venido para acá. De la família, de diverses generacions, de tota la vida. Estem al costat de la urbanització de la Corona, al principi de la urbanització de la Corona. Pues ha sigut una nit d'insomni, pendents absolutament en qualsevol moment que podia arribar a les casetes, pendent de com anava el vent, veient de forma impotent com s'acostava,
i patint per tot, per els béns materials, però també per les persones que poden estar en alguna caseta també per el costat, per tota la fauna, la flora, per un paratge que és impressionant el que tenim aquí a Vilallonga i que almenys creguem que s'ha salvat la part de la Safor, però tota aquesta zona de la Corona, la Cuta i que fita amb el terme d'Ador ha arrasat aquesta nit. És que en poques hores s'ha menjat quilòmetres i quilòmetres. Prou llarga, hem estat tota la nit mobilitzats tant els regidors com els policies de Vilallonga, doncs intentant tirar una maneta als bombers i sobretot informar-nos de les evolucions de l'incendi. Hem hagut de desallotjar dues urbanitzacions, la Corona i el Terrassó, que el foc ha passat per allí. I ja a la matinada, a les 6 del matí, ja hem hagut de desallotjar la part de la Llacuna, però ja de forma preventiva per si el foc creuava a l'altra banda del riu Serpis. Quina era la preocupació? Quina és la preocupació esta nit? Pues la preocupació més gran, primera, patíem per les vivendes, perquè el foc s'ha clavat dins de les urbanitzacions i teníem por de que acabara afectant a les vivendes, perquè hem desallotjat, risc de vides humanes no hi havia, però sí de vivendes. I sobretot la preocupació més gran és que bote a l'altre costat del riu, perquè això sí que seria un desastre gran, perquè ens cremaria tota la Safor. En Palma també hi ha com està baixant ja, mare de Déu. Clar, és que està ahí, tio, és que no fa cas. Ai, sí, mira-la ahí, i ara ja està el puma ahí. Ja està, va agarrar-se. Clar. Ara ja està agarrant-se baix. Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.
CaixaOndinyent ha patrocinat este informatiu.